Els 4 nous radars fixos de Girona, actius des de l'estiu, han posat més de 13.250 multes en només 3 mesos. El més actiu és el del Col·legi Maristes, que concentra la meitat de les sancions amb 6.504 denúncies, en un tram limitat a 30 km per hora. Segons el regidor de Mobilitat, Isaac Sánchez, els radars s'han instal·lat en punts sensibles per reduir la velocitat i millorar la seguretat, especialment a prop d'escoles. El consistori estudiarà pujar el límit del radar de Pedret de 30 a 40 km per hora, després d'haver reduït els accessos més greus. Diguem, amb les multes que des d'agost fins ara, a poc s'han anat reduint i per tant estem pensant que realment està fent l'efecte que esperàvem, diguem, a l'hora de posar aquests radars. Els altres 2 radars, al carrer Barcelona i al riu Güell, sumen menys denúncies. Tot i el volum inicial, el nombre de multes ja mostra una tendència a la baixa i l'Ajuntament defensa que l'objectiu és pedagògic, no recaptatori.